Benvinguts, benvingudes a la Masterclass de Programació Didàctica. Abans de començar, volem puntualitzar que aquesta presentació recull els apartats del document que haureu de presentar i defensar davant del tribunal segons les darreres resolucions del concurs d'oposicions. Amb això, volem remarcar que és imprescindible fer una bona lectura en el moment que es publiqui la convocatòria, per tal de veure si hi ha canvis respecte als darrers processos d'oposicions. Ara sí que entrem en matèria. El primer que ens hem de plantejar abans de començar a redactar el document de la nostra programació didàctica és què vol dir programar. És una eina indispensable en el nostre dia a dia com a docents. Forma part de la programació anual del centre educatiu i recull les directrius marcades en el projecte educatiu de centre. La nostra programació és el nostre full de ruta, el nostre diari de bord. El document que defensarem s'ha de contextualitzar en el curs 2025-2026, és a dir, de l'any escolar en el que ens presentem al concurs d'oposició. És indispensable assenyalar davant del tribunal que es tracta d'un document viu, en el sentit que s'anirà modificant segons les necessitats del grup classe al que va dirigida la programació didàctica. El document en qüestió és el punt de partida i la previsió inicial del curs. A continuació, veurem els apartats més rellevants del document. Per una banda, la portada amb les nostres dades identificatives, nom i cognom, DNI, especialitat, àrea o matèria al que va dirigida la programació i les situacions d'aprenentatge, el codi i el cos. L'índex, que es recomana que no superi una pàgina per una cara, tot i que no comptabilitza. No pot contenir definicions i ha d'evitar apartats redactats. La presentació és el punt de partida i on podem deixar aflorar la nostra creativitat, remarcant allò que considerem més rellevant de la nostra programació didàctica. La contextualització, per una banda, el marc legal amb la normativa nacional i autonòmica referida al procés d'oposicions. S'ha de conèixer aquesta normativa i també el document per a l'organització i gestió dels centres publicats pel Departament d'Educació i Formació Professional i també és molt necessari conèixer el currículum de la nostra matèria. La contextualització del centre, preferentment anònim, una part descriptiva d'ell, la documentació del centre s'ha de conèixer, igual que hem de conèixer la resta de la normativa, per tant, el projecte educatiu, les normes per l'organització i el funcionament del centre, la programació general anual, els projectes de centres i de la comunitat educativa. I, per últim, la contextualització del grup classe al que va dirigida la programació i la situació d'aprenentatge. Important assenyalar els alumnes NESE i NE. Bé, a l'apartat de desenvolupament curricular, aquí hauríem de començar a relacionar tots els elements curriculars de la programació didàctica amb els elements de les situacions d'aprenentatge. Per una banda, tindríem els vectors claus, només per l'educació bàsica, fer una petita descripció d'ells, seleccionar i justificar. Per la seva transversalitat es reflecteixen tots a la programació, però és recomanable indicar quins d'ells es prioritzen en cadascuna de les nostres situacions d'aprenentatge. Igual amb els 3 components de caràcter transversal dirigits per al batxillerat. Fer una petita descripció, seleccionar, igual que els vectors. Per la seva transversalitat seria molt important d'assenyalar en cadascuna de les situacions d'aprenentatge quins són els prioritaris en cadascuna d'elles. El perfil competencial de sortida de l'educació bàsica, seleccionar els desafiaments i la justificació de la LOMLOE, la connexió d'aquest perfil de competencial de sortida que té de les competències clau, les transversals i els indicadors operatius. Molt important, dintre de l'àmbit de les competències tenim, per una banda, les competències clau amb els seus indicadors operatius, les competències clau transversal amb les seves competències específiques i, per últim, les competències específiques de l'àmbit o de la matèria. Totes elles s'han de treballar al llarg de les situacions d'aprenentatge, però s'han de descriure, seleccionar i justificar quin pes té cadascuna d'aquestes competències en cadascuna de les seves situacions d'aprenentatge. Els objectius, seleccionar i justificar-los. I molt important, relacionar els objectius del que seria del currículum amb els objectius d'aprenentatge propis de les situacions d'aprenentatge.
igual que els criteris, igual que els sabers. Dels sabers és molt important remarcar que tenim per una banda els sabers curriculars, que són els que venen marcats pel currículum, i els sabers específics, que seran els propis de les situacions d'aprenentatge. Bé, de la metodologia, com ensenyem? Exposar les tècniques i les estratègies metodològiques que aplicarem a les nostres situacions d'aprenentatge. Com gestionarem l'aula, els materials i els espais. La seqüència d'aprenentatge tenim present les pautes del disseny universal de l'aprenentatge. Per una banda, les activitats inicials. Què en sé del desenvolupament? Què estic aprenent? De síntesi i estructuració, què he après de nou, i per últim les d'aplicació i transferència, com sé que ho he après. I com treballo amb les eines digitals. És important destacar que la nostra metodologia té present la coeducació i la perspectiva de gènere. L'avaluació, amb les 3 finalitats: recollir dada, analitzar-les i prendre decisions. Aquestes decisions poden anar orientades a regular les dificultats i els errors al llarg del procés d'ensenyament i aprenentatge. Parlem, en aquest cas, d'avaluació formativa, si les decisions venen preses pels docents, i d'avaluació formadora, si les decisions les prenen els estudiants. I tenim les decisions relacionades amb valorar els resultats d'un procés d'ensenyament i aprenentatge. En aquest cas, parlaríem d'una avaluació sumativa, qualificadora, acreditativa. En aquest apartat hem de tenir present també els instruments que farem servir per avaluar i com avaluarem el nostre alumnat NESE-NE del grup classe. L'educació inclusiva. Quines mesures pren el centre? Universals, amb el disseny universal de l'aprenentatge, les addicionals i les intensives. I quines mesures prenem nosaltres en les nostres situacions d'aprenentatge? Les universals, addicionals o intensives, o ordinàries, extraordinàries, si són mesures recollides en el pla de suport individual, que serien diferents a les contemplades en els documents del Departament d'Educació i Formació Professional. Es pot afegir un apartat opcional on es poden contemplar elements transversals del currícul, és a dir, connexions d'àmbits o matèries i els objectius de desenvolupament sostenible, que, molt important, no són elements curriculars, però els podem treballar. La temporització, que ha de ser real, una taula resum dels aspectes organitzatius de la programació didàctica i sobretot de les nostres situacions d'aprenentatge. A continuació, les situacions d'aprenentatge, que serien les concrecions de la programació i que com a mínim s'han de contemplar 6 situacions. Bibliografia i webgrafia, seguint la normativa APA7 amb ordre alfabètic o temàtic, i una conclusió amb el tancament de la programació i connectada amb la introducció. Molt important, la programació didàctica pot anar acompanyada d'annexos que ha de ser una mostra del material didàctic de les nostres situacions d'aprenentatge. Per finalitzar la nostra masterclass, te sol indicar que a l'última convocatòria s'especifica que el document ha de tenir una extensió màxima de 70 pàgines, és a dir, 35 fulls impresos a doble cara, en format DIN A4 d'un interlineat d'1,5 i amb un cos de lletra tipus Arial 11 sense comprimir. Tant la portada com l'índex i la bibliografia no comptabilitzarien en aquests 35 fulls. En el cas de fer servir taules, únicament pel cos de lletra de les taules es pot reduir fins a 9 punts, també sense comprimir. Els annexos no poden superar les 20 pàgines impreses a doble cara, per tant, 10 fulls. La presentació de la programació s'ha de fer obligatòriament en format digital i en format paper. Pel que fa a la presentació en format digital, el document ha de ser en format PDF i ha d'anar signat digitalment. En el moment de la presentació, la persona aspirant pot fer servir un exemplar de la seva programació didàctica aportat per ella mateixa i un guió que no excedeixi d'un full DIN A4 per les dues cares o en format digital que no excedeixi les dues pantalles, en format d'esquema que li serveixi per ordenar la seva exposició i que en qualsevol dels dos casos s'ha de lliurar al tribunal en el moment de finalitzar la defensa. En qualsevol cas, el guió entregat al tribunal ha de ser obligatòriament el que ha fet servir la persona aspirant per fer la defensa. En el cas que l'aspirant entregui al tribunal un document diferent del que ha fet servir per fer l'exposició oral,
Automàticament, la prova quedarà invalidada. La persona aspirant disposa d'un període màxim de 35 minuts per fer la defensa oral de la programació, l'exposició de l'aprenentatge i el posterior debat amb el tribunal, amb la distribució màxima del temps disponible següent: 25 minuts per fer la defensa oral tant de la programació com de la situació d'aprenentatge, distribuïts com un màxim de 10 minuts per la defensa de la programació i el temps restant per la situació d'aprenentatge. I el tribunal disposa de 10 minuts finals per plantejar a la persona aspirant preguntes o qüestions en relació amb el contingut de la seva intervenció i de la contextualització en situacions concretes d'aula o de contingut pràctic. Moltes gràcies per la vostra atenció.